Hola, som l'Eli i en Teo i hem connectat amb vosaltres per explicar-vos un fet que sembla difícil de creure i per demanar-vos un favor. Veureu, resulta que aquest personatge que m'acompanya és l'alquimista i humanista renaixentista Theophrastus Hohenheim, més conegut com a Paracels. Per servir-vos. Resulta que en Teo ha aconseguit fer funcionar una màquina que li permet viatjar en el temps i arribar fins a la nostra època a la recerca de coneixements Científics. L'objectiu dels meus estudis sobre la natura, el cos humà, el funcionament de l'univers, totes les matèries que m'ajudin a comprendre el món en què vivim. He visitat diversos períodes històrics. He conegut savis de tots els temps. I ara m'agradaria aprofundir en la ciència de la vostra època, que és el màxim d'endavant que em permet viatjar a la meva màquina. Però he topat amb un problema. Resulta que en Teo ha intentat contactar amb les personalitats i les institucions més rellevants de la ciència dels nostres temps. Però ningú no se l'ha pres seriosament, pobre. Doncs sí, tots em prenen per un entabanador. Fins i tot he anat a la universitat i m'han fet fora de mala manera. Qui s'han pensat que són aquests? Per sort, he conegut l'Eli. He convençut els meus pares perquè el deixin quedar a la nostra pensió. I a més, he tingut una idea perquè en Teo aconsegueixi el seu objectiu. Que sigueu vosaltres els que li faciliteu informació de primera mà sobre tots aquests temes que li interessen. Això mateix. L'Eli m'ha dit que amb el que vosaltres em podeu explicar quedaré més que satisfet. Què? Us animeu a donar-me un cop de mà? Què et sembla si els deixem una estona perquè s'ho pensin? Això que els hem explicat és una mica fort. Deixem-los temps perquè en parlin. I si se venen, ja ens tornarem a connectar per proposar-los alguna tasca concreta. Potser sí que tens raó. Doncs bé, amics, fins aviat. Adéu.